y vamos a entrar y a dialogar de una peña que ha quedado ya consagrada en Castalla, como es la Peña Barcelonista Folla de Castalla. Lamentamos que dos de los invitados que tenían que venir por motivos personales no se han podido presentar, pero sí que tenemos aquí a Joaquín Gil, presidente de la peña. Bueno, Joaquín. Bueno, para comenzar, yo voy a comenzar bien con el porteo, porque yo el voler vos portar así a Movitel Deportivo es porque todo el año celebreu el aniversario. Sé que esteu a punto de celebrarlo. Anímonos, parlamos de lo que aneu a hacer. Sí, celebrem els aniversaris en uns actes que tu ho saps perquè has estat amb nosaltres sempre, en activitats, sobretot l'estrella d'això era les activitats deportives en el polideportiu, i després pues, en entrega de plaques i records i mèrits de penyistes que s'havien fet durant l'any. I tot això, pues, degut a la crisi i tot això, pues, hem anat poquet a poquet perdent-ho. Però el que hem estat ara és, des de fa uns anys, fem l'últim dia, intentem buscar l'últim partit de la competició anual i entonces fem un final de festa, li diem, final de festa anual, en el qual pues, la gent respon molt bé i comencem pel matí, fem l'assemblea general, un almorzaret, després ja no mos menegem de la penya, fem una paella popular i després, si coincidís que és el que busquem, que per esperar està el partit últim de la temporada, pues estem parlant d'un dia des de les 9 del matí hasta, possiblement fins a les 10 de la nit, tot relacionat amb el sentiment que tenim de la penya i ho passem molt bé. Ximbo, jo ha dit que fa 17 anys que esteu en actiu en Castalla. Jo recordo pues, aquell any en el qual feu campionat de futbol, tots els xiquets portàveu al polideportiu. Jo no sé, la fecha que teniu pensat en guany fer aquest aconteciment, quina fecha és? El diumenge, el dia 22. El diumenge, dia 22, precisament, ha volgut fer-vos la entrevista, lamentem que no estiguin així els teus companys, però el dia 22, últim partit de Lliga, suposo que estareu eufòrics perquè el Barcelona és campió de Lliga, teniu després, una setmana després, la final de la Copa Europa, que també podíeu celebrar-la, no? Exacto. De hecho, pues, la gent pues, diu... I sí, a guanyar la Lliga no entra la música i tal. Pues, vale, les coses perquè funcionen tenen un límit. Si gastem més del que tenim, pues no tenim futur. Entonces, nosaltres hem cregut convenient, per la Lliga no és que no tingui importància, però com possiblement a 7 dies, i ojalà sigui de veres, tenim l'altra competició que és un poc més alteta, pues per aquest dia si l'aconseguim sí que tenim preparat. Tal i conforme estàs veient la cosa, quantes persones penses que podeu ajuntar-vos el diumenge per celebrar l'aniversari? Diumenge, queden dos o tres dies màxim per apuntar-se'n, el dilluns van tindre reunió i estem sobre 40. 40, anem a suposar que sigueu 50 persones. 50 persones podeu fer una festa gran perquè el partit del Barça, bueno, serà dissabte, és que jo he deixat el Barça, claro. Però clar, nosaltres quan preparem això, com necessitem 15 dies per preparar-ho, no sabem, i com manen les televisions, el Barcelona no mos diu a nosaltres, estem cansats de preguntar i que mos diu que no mos ho poden dir, fins a 8 dies antes. Entonces, nosaltres hem de triar una fecha. El mes de maio, tots tindran comunions, el que no en té esta setmana en pot tindre l'altra. I entonces, van tindre que triar una fecha sempre coincidint en el fin de setmana que s'acaba la Lliga, com t'ha dit antes. Ara mos han dit que el dissabte, nada, el dissabte obrirem, però preparem. Per nosaltres el gran dia és el diumenge. Bueno, però la cosa es pot allargar, perquè si el dissabte teniu partit, la penya estarà ja celebrant, no? A l'altre dissabte. No, no, este dissabte. Este, sí, sí. Perquè si el dissabte comenceu a celebrar ja el campió de Lliga, perquè ja podeu començar, perquè ja sou campions, sí. La cosa potser pot continuar, no? Sí, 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 sí. Sempre n'hi ha que empalmen. El diumenge a primera hora, pues, tindreu el local ple. Bé, anem a retornar a aquell any en el qual pues, havia moltíssima harmonia. Jo recordo l'any que vau portar a Amador Bernabéu, vicepresident del Barça, la festa que feu, la música en el carrer, el sopar en la discoteca, tot allò costarà en tornar, no? Un apunt per la comparació d'antes, la pregunta d'antes. Quan vam vindre a Amador Bernabéu, aquella nit era divendres per la nit, en marzo, i en érem 200 i pico. Sí, sí, sí. Era el sopar, perquè segurament seríem, els datos estan allí, que es poden pillar, però segurament seríem més de 350 socios. I estem parlant del 96. Aquest any
aixina per damunt, crec que no va guanyar res. I ara que estem bordant-ho, no arribem a 100. O sigui, l'explicació és que no la trobem, és que no la trobem. Sí, doncs que potser tenim molts puestos en el codir, com una comparsa, com caçaor, com ciclista, com això, i a última hora dius... Els diners estan molt fondos, hi ha paro, tot això, tot influeix. Ximo, una cosa que volia preguntar-te, el ser soci de la penya repercutix en que, per exemple, ara teniu un gran projecte, teniu una cosa per davant que pensi que és prou bona, que tots no poden fer-ho. El Futbol Club Barcelona va jugar la final de la Copa Europa. Per exemple, algun soci del Futbol Club Barcelona que volguera anar a veure aquesta final, per mediació de la penya, podria anar? Soci de la penya? De la penya. Soci de la penya, clar. Vull dir-te perquè la penya sol·licitarà entrar, li donaran, sí, no li donaran, sí. però es pot anar? Sí, aprofita per dir-te que la penya de Castalla està integrada en la coordinadora de penyes de la província, jo estic en la directiva, tenim reunions constants perquè la coordinadora es va crear per això, per veure si tenim més força a l'hora de finals de Copa al Rei, final europees, sigui la que siga, la Copa, UEFA o que siga, per vos hi tenim més força per poder tindre dret d'entrar. Totes les finals de Copa d'Europa que juga el Barcelona, conforme estan els estatuts ara, o de Copa del Rei, la penya té dos entrades. Mínim. Dos entrades. Juga on juga. Una altra cosa és que per socis de la penya, que dins del component de l'actual directiva n'hi ha dos carnets, es poden tocar per sorteo i de hecho per este partit que va jugar el dia 28 de maio m'han entrat dos, per tant en tenim 4 o 5 sempre. O sigui, 5 persones de la penya barcelonista Follà de Castalla que poden anar a veure la gran final, que poden veure el Barcelona ser campió d'Europa. Sí, com ho fem això? Per la pregunta que m'has fet antes, això ho fem de la següent manera. Nosaltres comuniquem que tenim, com és del carnet, pot tocar-te i no pot tocar-te, nosaltres diem tenim dos entrades. Segures. Quanta gent vol anar? Correcte. Segures, dos. Quanta gent vol anar? El que estem dient antes, mira que estan males coses, inclús per renovar, i per anar a Wembley, que val 450 euros el vuelo charter que anem a fretar des d'Alacant, 450 euros la coordinadora de penyes de la província, la qual nosaltres estem integrats. Sí, sí. Pues val 450 més l'entrar, a part. I han hagut, doncs no sé si són 6 o 7 o 8 peticions. I sí. què fem? Sorteo. Heu tingut 8 peticions i teniu 5 entrades. I tenim 5 entrades per molta sort, perquè el normal és que haguem sigut dos. Quan tenen el 50 aniversari, el president té que vindre. Així a la penya. No pot negar-se. Així a la penya. Salvo que estigui malalt. El 50 aniversari. O sigui, això ho teniu establert. Això ho té el Barcelona. En el 25, pues, si tu tens una... Ells veuen que tens activitat i que fas un viatge o dos a l'any o tres, i diuen que la penya està viva en si, si tens activitats deportives, que això ells molt recalquen molt amb altres, el que passa que avui en dia doncs, mitjos no en tenim, però si veuen que és una penya viva i tu li dius celebrem el 25 aniversari, vull que vingui el president, doncs pues això ja és, ells fan una ojea a la teua això, i si veuen convenient doncs fan per vindre, però en el 50 aniversari no poden negar-se. Sí, bueno, és que va vindre Amador Bernabéu i senyora i Gustavo Biosca i senyora. Sí. Vale. Nosaltres fem la petició al Futbol Club Barcelona i li demanem la presència d'Amador Bernabéu. I Amador Bernabéu, de bon agrado, i unes, no sé si vas parlar amb ell, una gran barcelonista, i molt educat, i persones que saben estar i que t'ensenyen molt. Pues va aconseguir que els viatges de l'avió es pagar al Barcelona és dels 4. Per què? Pues perquè eren unes fetges que ell, potser el dia de contra anir a la Madonna, pues me'n vaig en un... I per nosaltres és un honor, claro, recibir un exjugador de la talla de Gustavo Biosca, i això per nosaltres hauria sigut. El que passa que, claro, nosaltres l'estància dels 4 la vam pagar en Catí. Alojament, els menjars i tot. I, claro, en aquell entonces, pues, això estic parlant que va ser el 99, el dia que venen en les dones, i Gustavo Biosca va ser el 99, celebrem el 15 aniversari. Nosaltres érem molts, érem de 3 passàvem, i estàvem bé, i vam tirar el burro per la finestra aquell any, i vam fer una festa de 4 palls de collons, perquè estem parlant de que si el dia 28 guanya, en 5 anys guanyarà 3 copes d'Europa.
però l'altre dos ha perdut en semifinals. I casualitat d'aquests dos que ha perdut, el que li ha guanyat ell ha sigut campió. L'Inter de Milán i el Manchester, que el va eliminar a... El Manchester Inter. Bueno, Ximo, anem a despedir-nos ja. Vull dir que tu es dirigis al poble perquè el diumenge teniu la festa i que sigues tu qui es dirigis, que és el poble de Castanya, el que aneu a fer. Bueno, doncs, pues, simplement, en primer lloc, comunicar-vos que la festa és anual, nosaltres la celebrem amb molta alegria i és que acudim, estem molt contents i molt feliços. Li demano als veïns que si algú es sent cabrejat o es sent ofès aquest dia, per jo que sé, a vegades no podem controlar les coses i el tema dels coets ja hem tingut prou, però sempre hi ha persones que al millor ens escapen del control. Si en algú ens ofenem, que ens perdoni, però que no ho fem en cap de plan de burla ni de res, ho fem perquè considerem que és el nostre dia de l'any. D'acord, pues per part meva, Ximo, donant-te moltíssimes gràcies per haver vingut així, perquè esperàvem a més personal, però no ha pogut ser i al final pues, tu i jo ens hem apanyat. I nada más, després de tota la entrevista que hemos tenido con Ximo, president de la Peña Barcelonista Folla de Castalla, vamos a despedir-nos. No, sin nada.